a la festa de la plaça Catalunya, plena de gom a gom, plena a rebentar, per aquest títol de la Champions, el tercer títol de la Champions del Futbol Club Barcelona en una temporada històrica, amb la Copa, la Lliga i la Champions. I aquí ho celebra el Futbol Club Barcelona, aquí ho celebra la plaça Catalunya. El Barça és campió, el Barça és tricampió. Us vam prometre que portaríem aquí la Copa, la Lliga i la Champions. I ara aquí, a plaça Catalunya, amb els cracs del Cracòvia, la Copa del Rei, la Lliga i la Champions!